3 mails entren i només un en surt, el guanyador. Avui et porta un flux que tria ell sol la millor versió. Creu 2 o 3 esborranys amb intel·ligència artificial. Assumpte, capçalera i el primer paràgraf em crida a l'acció. Envio un test al 20% dels contactes. Cada versió l'envio a la mateixa quantitat de contactes. Espero un marge de 2 hores en newsletters normals i fins a 24 hores si és empresa. Miro 2 coses, obertures per l'assumpte o clics al cos. Si hi ha empat, decideixen els clics. Si continua empatat, guanya l'assumpte més curt. Si la mostra és petita, allargo l'espera. Quan hi ha guanyador, el sistema envia aquesta versió al 80% restant. Desa la taxa d'obertura i la taxa de clics. Etiqueta contactes per variant i guarda el text guanyador per reutilitzar-lo. L'aprenentatge, la intuïció, inspira, però la dada decideix. Quina versió creus que guanya? Deixa-ho als comentaris i desa aquest vídeo per provar-ho més tard.